què tal? És dimecres 26 de juny. Abans d'anar a dormir has de saber el més destacat de la ciutat, el Tarragona Daily. La plaça de la Font és l'espai on s'ha celebrat la tradicional diada del Pla de les Seu dels Xiquets de Tarragona. El canvi es fa per motius de seguretat, ja que la tanca de Calardiaca redueix molt l'espai en una diada que amb la participació dels castellers de Vilafranca i els castellers de Sants s'espera multitudinària amb un miler de castellers a plaça. Aquest canvi d'ubicació es fa efectiu pel volum d'aquesta diada en concret, ja que altres diades previstes, com les de Tarragona i Ciutat de Castells, es mantindrien al Pla de la Seu. Segons l'Ajuntament, s'han donat diverses alternatives a la colla castellera i els xiquets s'haurien decantat per la plaça de la Font. Des de la colla lamenten aquesta situació de poca sensibilitat i el fet que aquest canvi d'ubicació s'hagi informat amb tan poca antelació, considerant que la diada porta molts anys celebrant-se al Pla de la Seu. I Tarragona posarà en marxa un nou recurs per donar suport a les persones sense llar. Es tracta d'un nou servei integral residencial al carrer del Mar, on podran viure 16 persones en situació de sensellarisme. Es preveu que pugui entrar en funcionament el pròxim mes de juliol, coincidint amb la signatura del contracte. En aquest servei, les persones que s'hi allotgin no tindran un temps definit, sinó que el temps s'adaptarà a les necessitats de la persona. A banda d'aquest nou recurs, l'Ajuntament de Tarragona també ha signat un contracte amb l'Agència Catalana de l'Habitatge i tindrà 5 pisos nous per persones sense llar. Aquests se sumen als dos que ja es tenien i estaran repartits per tota la ciutat. Els 5 nous pisos podran acollir unes 15 persones. I en clau esportiva, Josep Maria Andreu, fins ara president del Club Gimnàstic de Tarragona, ha anunciat aquest dimarts que deixa el càrrec. Ha detallat que ha estat una decisió molt meditada i que tenia presa abans del darrer partit contra el Màlaga al nou estadi. Ha explicat que el seu desig era fer aquest pas al costat, deixant el nàstic al futbol professional. Andreu ha afegit respecte a la final contra el Màlaga que sent impotència i que el nou estadi va viure una injustícia de la qual en van ser testimoni més de 14.000 persones. Ha remarcat que, tot i no ser la primera vegada que el nàstic es troba en aquesta situació, aquesta vegada ha estat més cruel perquè ha estat a casa i amb un partit guanyat gràcies a l'heroïcitat dels jugadors. Sobre el futur del nàstic, Josep Maria Andreu ha dit que ningú ha de patir, ja que el club viu una situació econòmica estable, té un projecte en clau esportiva i té una bona massa social. També en clau nàstic, el nàstic interposarà una demanda civil per negligència contra el col·legiat Eder Mayo Fernández per l'arbitratge del nou estadi contra el Màlaga. Des del club afirmen que es tenen proves suficients i que continuaran obrint línies d'investigació. Jo marxo, però recorda que si vols rebre les notícies més destacades al teu WhatsApp, et pots subscriure al 640 94 45 66. El Tarragona Daily és una coproducció de Radio Ciutat de Tarragona i la xarxa. Fes-nos part de la teva rutina. Fins demà!